La nova regulació dels habitatges d'ús turístic no convenç a l'Ajuntament de Salou, que ja està bé treballant en una normativa pròpia. D'entrada, haurien desitjat que el govern els consultés i, entrant en el fons de la qüestió, considerem que la Generalitat defuig de la seva responsabilitat traspassant les responsabilitats als municipis, vaticinant que molts propietaris intentaran recórrer la normativa. Que si a Salou, d'acord amb la ràtio que imposa, ha de reduir a la meitat els ulls que té en aquests moments, i em direu vosaltres aquí li diem que sí, aquí li diem que no pot tenir-ho. No? Crec que una vegada més no s'han assumit tampoc les responsabilitats del govern, traslladar als municipis tan grans com petits a aquesta situació, que és una situació veritablement complexa, de poder-la dur a terme i anul·lar drets que ja estan consolidats per part dels propietaris dels ulls. A veure què passa amb això, qui indemnitza el temps. Jo crec que aquí els propietaris ja aniran als tribunals i diran el que creguin convenient, però crec que hi ha bastanta cosa a perdre. En la mateixa línia de manca d'informació per part del govern català s'han pronunciat des de Vilaseca. I és una qüestió que l'haurem d'entrar a mesurar la lletra petita, perquè ningú ens ha preguntat ni ens ha marcat ni ens ha dit que donem la nostra opinió sobre aquesta regulació. Per tant, és una llei que ha tirat endavant la Generalitat de Catalunya sense parlar-ho amb els principals municipis turístics, o almenys amb Vilaseca no ho han fet. Des d'on sí que han valorat positivament la nova regulació és des de l'Ajuntament d'Altafulla. En aquest municipi compten que ara mateix podrien estar al voltant de 400 habitatges d'aquest tipus legalitzats, molt a prop dels 500 que els hi marcarà com a límit el nou decret. Mostren, però, la seva preocupació per la possible proliferació d'habitatges que se saltin la normativa. Altafulla, doncs, segurament la suma del mercat legal amb el mercat negre doncs, supera aquests més de 500 habitatges turístics. Per tant, doncs, aquells que estiguin dins de la llei, que paguin els seus impostos, que ho tinguin regularitzat, que l'aigua la paguin com a habitatge turístic i no com a habitatge residencial, doncs, tots aquells que ho tinguin regularitzat, doncs, perfecte. Però al món local demanem també doncs, al govern de la Generalitat doncs, un suport tècnic a l'hora de tenir eines per poder doncs, tenir legalitzats tots aquests habitatges turístics. En aquest sentit, des de l'Ajuntament altafullenc ja miren d'identificar aquests possibles habitatges il·legals gràcies, per exemple, a la detecció dels consums d'aigua dels mateixos.